Let és un recording in progress. Okay, let's do it again. Doncs Let és un nou associat que està molt actiu amb les activitats, cosa que li hem d'agrair, i es va oferir a parlar-nos de branded content perquè sembla que hi té experiència i tot el que sigui compartir bones experiències ens ha d'interessar, i sí que merci. Si vols presentar-te tu més, jo no tinc... Em direu, vosaltres és una bona experiència, no? Perquè segur que es podia fer millor moltes coses, però potser alguna cosa del que s'ha fet més l'experiència que teniu vosaltres en els plans de finançaments més convencionals anirà bé. Vaig a compartir pantalla i així. Bé, us vaig explicar una mica. Començo fent un spoiler, perquè el títol era documental o branded content. Bé, per mi són les dues coses, evidentment. Si pel fet d'integrar una marca a un documental deixés de ser un documental o pel fet de fer un documental no poguéssim integrar la marca, llavors no estaríem fent branded content. D'això és el que parlarem, de com fer-ho. Jo em presento superràpid, però perquè veieu per què a la trajectòria meva encaixava el tema del branded. El 2003, esteu veient la pantalla, veritat? Sí, perfecte. El 2003 vaig fundar La Diferència. La Diferència és agència i productora. Des de l'inici hem treballat a publicitat, o sigui, projectes per marques, i a més desenvolupat o intentant desenvolupar projectes d'entreteniment, és a dir, producció pròpia. I això és una mica el que fa el branded content, la combinació de les dues coses. És saber donar-li a una marca el que vol sense perdre de vista l'audiència, o com m'agrada més a mi, saber donar-li a l'audiència el que vol, però sense perdre de vista la marca. De fet, nosaltres avui parlarem d'empatia, però ja el 2003 nosaltres vam fer un documental per la Fundació La Caixa sobre la malaltia de l'Alzheimer. En aquell cas, la Fundació La Caixa no apareixia en el documental, no apareixien persones de la Fundació La Caixa ni entrevistades, no s'anomenava la Fundació La Caixa, però estava finançat íntegrament, en aquell cas va ser una producció d'encàrrec per Fundació La Caixa, i era un exemple de branded content. Què vam fer malament en aquell moment? No dir-li, escolta, aprofita l'experiència nostra com a productora per ficar-ho al mercat, perquè en el pla de finançament realment, en comptes de ser el 100% de la Fundació La Caixa, nosaltres també tinguéssim propietat intel·lectual i tinguéssim una part del documental. Després en parlarem en el cas d'empatia. Què és branded content, llavors? Bé, si mirem a internet, la definició més normal de branded content és crear continguts vinculats a una marca que la permetin connectar amb el consumidor. A mi m'agrada també dir integrar una marca com a part d'una història o del contingut d'aquesta. Però de quina forma? Perquè continguts de marca hi ha molts. Té unes característiques especials, el branded. Per una banda, està centrat en els valors de marca. És a dir, no parlem de productes, no parlem de serveis, sinó que parlem de coses que tenen a veure amb els valors de marca. És un relat molt més general, perquè volem generar conversa i notorietat. El que fem en branded, perquè sigui branded, ha de ser rellevant. No pot ser un anunci de publicitat, no pot ser fer una pel·lícula i integrem com a product placement en un moment determinat un producte. Aneu tallant quan vulgueu, per cert, perquè a més són poquets, o sigui que... I ha d'apel·lar a les emocions, no és un discurs racional, no és els avantatges que té una determinada marca, un determinat client, un producte o un servei. Estem parlant de... No sé com estaves. Genera valor afegit a l'espectador, això és superimportant. El que fem és contingut de valor, és a dir, a diferència d'un anunci o d'altres continguts de marca, aquí és l'espectador que arribarà a nosaltres. Va bé sortir a la... Ja que em sembla que el Jordi està... Marta, pots silenciar, sisplau, els micros? Em sentiu ara? Sí. Estem fent que l'espectador arribi al contingut. A diferència de la publicitat que ens l'hem de tragar perquè està pagada, perquè la veiem, aquí hem de generar contingut que d'alguna forma l'espectador vulgui veure. Ja ve perquè sigui un entreteniment, cultural, però ha de ser informació de valor. I a més fa ús de l'storytelling. O sigui, perquè sigui branded content ha d'haver-hi una història com nosaltres, com a productors, la sabem explicar. I això, per mi, és també un benefici per nosaltres, perquè per molt que agències de publicitat ens estiguin dient que fan branded content o vulguin fer branded content, etc., qui realment pot fer-ho és el productor i és la gent que està acostumada a explicar històries, a fer una pel·lícula, a fer un documental, a fer una sèrie de ficció, a fer entreteniment. És el que té sentit, és posar la marca dintre d'aquest contingut. No fer un anunci disfressat-lo de storytelling, això és una altra cosa. I què no és branded? Bé, no és product placement. A més, el product placement generalment en un pla de finançament, el product placement en un pla de finançament és un servei. O sigui, la marca
pactes el contingut que té un determinat producte, servei o anomenar una marca, et paguen pel servei, normalment el 50% abans, el 50% després quan està fent la pel·lícula o el projecte, i ja està, aquí es queda el product placement. El branded normalment no, el branded és una coproducció, una producció en càrrec, és a dir, la marca normalment és impulsora també del projecte o coimpulsora o té suficientment poder com per tenir part de la propietat intel·lectual. No és un anunci, com hem dit, o sigui, no es tracta de donar-li a la gent un anunci disfressat de storytelling, sinó de crear un contingut de valor, d'entreteniment, que sigui d'interès per l'espectador per llegir la marca. I jo diria que no és nou, ara està de moda. Però mirem això. Als anys 30, la Cambra de Productors d'Espinacs dels Estats Units volien fomentar els espinacs i aprofitant el tema del ferro, el valor dels espinacs en ferro, van crear aquest personatge que tenia superforça i podia derrotar els enemics gràcies a vendre espinacs. Van crear el Popeye, aquest marit tan famós. És un exemple de branded. No es parla d'una marca determinada, no es parla tant d'un producte determinat d'una marca, sinó que es genera conversa i valor. En aquest cas, la marca serien els productors d'espinacs dels Estats Units, però és un exemple de branded. Anem a veure el tema d'empatia i després ja tornem a alguna generalització del branded, si voleu. Aquí no sé si posar-vos el tràiler, que dura 3 minuts, perquè us feu una idea. Sí? A veure si el veieu bé, si no m'ho dieu i això. Todo empezó hace 6 meses. Recibí una llamada de Jenny. Quería que hiciera un documental para tratar de cambiar los hábitos de la sociedad que perjudican a los animales. Lo primero que pensé fue en los bocadillos de jamón, las croquetas de pollo y los huevos estrellados. También pensé que al margen de la comida, mi vida no debía estar causando grandes afectaciones en el reino animal, del que me considero un gran amigo. Pero Jenny me contó que en un día normal duermo sobre cojines de plumas de oca, me ducho con productos testados en ratones, me visto con lana de oveja, me calzo piel de vaca y todavía no he salido de casa. O dicho de otro modo, que en un día normal duermo sobre cojines de plumas de oca, me ducho con productos testados en ratones, me visto con lana de oveja y me calzo piel de vaca. Así que aquí estaba yo, revisando las primeras entrevistas que había empezado a filmar para hacer un documental que cambiaría los hábitos de toda la sociedad. The United Nations Food and Agriculture Organization has said that the livestock industry produces more greenhouse gases than the entire transport industry. Donde comen 10 personas con dieta vegetariana o cuasi vegetariana, apenas comen 1 o 2 con una dieta muy carnívora, ¿no? This causes nothing. It's just that we shouldn't use animals. We just have to live to cause suffering. Parecía sencillo, pero había un problema, que yo no estaba comprometido con la causa. Y si iba a lanzar un mensaje en pro del bienestar de todos los animales, antes debía convencerme a mí mismo. ¿Por dónde empezamos? ¿Lana? ¿Más lana? ¿Más lana? What we should do, in a word, is stop inflicting unnecessary suffering on non-human animals. I think the single most important step that every individual can take is to stop consuming those animals. No, doy leche porque he parido un ternero. Ahora, si me lo quitan solo nacer, tendré leche en las ubres y si me estimulan cada día, pues sigo dando leche durante al menos 10 meses. Hay muchas personas que no obran de mala fe, sino por desconocimiento. Desconocen, por ejemplo, cómo opera la industria agroalimentaria. Se nos oculta información, está clarísimo. Las industrias que explotan los animales no quieren que los veas. En Cataluña hay más cerdos que personas. ¿Tú has visto alguna vez un cerdo? No, y hay más cerdos que personas. Ya están bien cerraditos en sus zonas industriales que no tienen ni ventanas. Las ventanas que tienen están cerradas. No les interesa que se sepan. Deberíamos cambiar radicalmente tantos hábitos de conducta que es mucho más cómodo no mirar. Las premisas morales ya las teníamos claras. Lo que nos faltaba era información. Bueno, no sé si ho heu vist o ho heu sentit bé. Espero que us feu una idea del que és el documental. Al final, Empatia és una coproducció de La Diferència i d'una fundació animalista, FADA,
i el que vol és mostrar les conseqüències que tenen els nostres hàbits en el dia a dia, els hàbits del dia a dia en els animals. Al final és un documental sobre respecte a animals, sobre veganisme. Es va plantejar originalment com un documental d'una hora que no sabíem ni si arribaria a la televisió. Com neix el projecte? Aquí, parlant del branded, el que vam fer és que és a dir, ells quan es van aproximar a mi volien fer un documental. Llavors, un documental d'encàrrec. Llavors, durant el procés de buscar un documental que a més pogués estar a la indústria, que tingués un storytelling, un conflicte o el que sigui, a les pròpies reunions jo anava posant traves, anava com rebatent tot, perquè jo era completament aliè al món animalista, no soc vegà, no he sigut vegà, ni res, i vam dir, escolta, per què no ho centrem així? Per què no fem que la trama sigui jo tenint que fer aquest documental? Al fer-ho, al convertir la història en un metadocumental, el branded tenia més sentit que mai, perquè la pròpia fundació passava a ser també protagonista del documental. I el que vam fer és, en comptes, això ho veurem després amb el tema del pla de finançament, però en comptes de fer un documental d'encàrrec vam dir, bueno, si ho fem així, fem una coproducció o fem una producció de la diferència en la qual el branded, el que aporteu vosaltres, sigui una part del projecte, una part de coproducció. No siguin tips pels crèdits i per tota la repercussió que pot tenir el projecte de visibilitat. Un relat, això també és molt important perquè abans parlàvem de marca, no de productes ni de serveis. El missatge que donem, bé sigui una sèrie d'entreteniment, ficció, un documental, tindrà a veure amb el missatge que vol donar la marca. És a dir, s'alinearà el relat amb el de la marca. No cal que la marca surti en el documental dient aquesta és la nostra postura davant del tema, però evidentment, si formen part del tema, el missatge del documental té que tenir a veure amb el relat de la marca. A vegades passa al revés. Ells no estaven, en aquest cas, prou definits o desenvolupats com per dir quina és la nostra posició davant d'aquest tema. Hem de ser vegans tots, podem ser vegetarians, cal només respectar els animals i ser el que sigui. I durant el procés van tenir que anar-se també redefinint. Els hi donem prestigi perquè, per sort, estem en un sector que encara és molt millor per una marca a fer una pel·lícula, un documental o una sèrie que fer un anunci de publicitat, i això també és una fortalesa que hem d'aprofitar. I la capacitat de generar debat i influir en la societat. Com s'integra? En aquest cas, és el que us deia, al ser un documental, en el propi logline està tot el que és el branded content explicat, perquè és un director amant de la carn, rep l'encàrrec de realitzar un documental sobre els hàbits de la societat que perjudiquen els animals. Què tenim? Rep l'encàrrec, que és la part de branded. Aquí ens anirà molt bé perquè en el propi storytelling hi és, parlarem de la marca. Sobre els hàbits de la societat que perjudiquen els animals és el contingut. I a més, amant de la carn és el que ens dona l'storytelling, el conflicte, l'entreteniment, el que faci que la gent es pugui enganxar amb la història i no només sigui informació i arguments. De fet, en el documental, que us passaré un link perquè el veieu si voleu i no l'heu vist, que m'imagino que no, perquè tampoc ha sigut tan exitós, però surten persones, especialment la meva mare, per exemple, molt en contra del tema del veganisme, amb moltes reticències. O sigui, vam generar aquest entreteniment i la marca ho ha d'entendre, en parlarem, perquè si no, no funcionaria. De presència de marca, en el documental aquí he recollit on surten en 75 minuts, que al final ja veurem que es va convertir d'una hora en un documental llarg i va anar a sales. La marca surt, evidentment, el logotip a l'inici, evidentment, en els crèdits, i en aquests clips que veieu, curtets, que són les concessions que es va fer a la història. Todo empezó hace 6 meses. Recibí una llamada de Jenny. En aquest clip, que heu vist que forma part del teaser i forma part també del documental, en aquest... Aún así, al día siguiente me reuní con un equipo de FADA, la fundación con la que colaboraba Jenny, para que me contaran un poco qué tenían en mente. Queremos mostrar el sufrimiento que provocamos a los animales con nuestras acciones diarias y queremos invitar a la reflexión a las personas. En muchos ámbitos, la comida, la ropa, el entretenimiento, los productos testados en animales que utilizamos cada día. Tienes que pensar que en este minuto que llevamos hablando del tema ya han muerto más de 180.000 animales solamente para que los consumamos los humanos. Sin contar los peces. Así que aquí estaba yo, revisando las primeras entrevistas que había empezado. En aquest clip me la jugava jo. En el clip que acabem de veure és el més institucional que hi ha en el documental i és el límit per mi de ficar la marca. Aquí perquè, com hem dit, estava integrada a la història d'alguna forma.
Però clar, era delicat. Per sort veníem d'un inici una mica més impactant i s'havien posat les bases de per què estava jo parlant amb la Fundació. I després, finalment aquest... El caso es que había oído tantos argumentos que pensé que sería una buena idea invitar a Jenny y a Giovanna de Fahada a cenar a casa. Fins aquí és tot el que s'anomena Fahada, tot el que es parla de Fahada. Bueno, després veurem un extra que va ser una edició, se'l presentaré després perquè va ser addicional. Què aporta la marca a canvi de tot això? Bueno, diners, evidentment diners, però aquí passa una mica com el crowdfunding. Per mi no ens podem quedar amb només diners. Evidentment, els diners és la raó principal per fer branded content o per integrar branded content dintre del pla de finançament. Però també ho veiem com una oportunitat perquè una marca aportarà contactes. En aquest cas, nosaltres, al tractar-se un documental, no podríem haver arribat a gent, biòlegs d'Estats Units, filòsofs de tot el món, gent del sector tan important si no haguéssim anat de la mà d'una fundació, per exemple. La xarxa de distribució, ells tenien seguidors, després veurem que van duplicar-los, però tenien molts distribuïdors i a més prescriptors del tema, perquè evidentment tota la gent que segueix la fundació recomanaria el documental un cop fet. I després l'exposició i la publicitat, és a dir, si la fundació és prou gran, i seria normal, ells també han de fer de prescriptors amb altres fundacions i dintre del sector han de fer notes de premsa, publicitat, etc. El pla de finançament, a veure, aquí tingueu en compte que és el que us deia abans. Jo no venia, aquest era el primer projecte que fèiem, jo no venia de l'experiència que teniu vosaltres en plans de finançament i tal. O sigui que aquí veureu que hi ha moltes coses que es podrien haver fet millor, el que sigui. Però aquest era el plantejament inicial del documental. Era dir-li a Fahada, escolteu, no serà una cosa d'encàrrec, el ficarem dintre del mercat, vosaltres aportareu un 30% que és el que ells estan disposats a posar, de fons propis, i la resta ho farem amb una prevenda a TV3, amb una prevenda a Televisió Espanyola o Movistar, amb una petita prevenda a una televisió petita, perquè hi havia interès en aquell moment de Finlàndia, de Wiley, i amb algo adelantat d'algun distribuïdor farem un documental i el ficarem a la indústria. Aquí estem fent que el documental en principi sigui el 70% de la diferència i el 30% de Fahada. La realitat, i aquí hi ha un tema. Clar, nosaltres vam ficar el documental en la fase de desenvolupament, quan teníem el teaser, el dossier i tot això, el vam ficar a la indústria, vam anar a Docs Barcelona, ens van seleccionar, vam sentar-nos amb Movistar, vam sentar-nos amb TV3, vam sentar-nos amb diverses persones. Sempre passava el mateix, i això també és un repte del branded content. Tothom li encanta el projecte, tothom li agrada, el vull veure quan tinguis un tall fet, perquè a la gent li fa por com integraràs la marca, fins a quin punt això quedarà institucional o serà publicitari, o fins a quin punt no. Després, un cop fet el documental, l'hem pogut vendre a diversos països, però també és un dels reptes. En aquest cas, va ser un error, però jo al Docs Barcelona vaig anar acompanyat d'una persona de Fahada. Això és una de les coses que no hauríem de fer mai, perquè el tema és dir, el documental és de la productora, estem fent un documental de mercat i, a més, dintre del pla de finançament, hi ha una part que aporta aquesta fundació en forma de fons propis pel missatge. El pla de finançament real és completament diferent i no és una història d'èxit, és, al final, no tenim prevendes, no tenim res, farem 50 i 50, no passa res. 50% sí que són fons propis de Fahada. El pressupost, aquí no ho he compartit per temes de confidencialitat, però és veritat que el pressupost inicial era una mica més baix, el pressupost real una mica més alt, ells van posar el 50% amb cash, diguem, amb calés, i nosaltres vam aportar tota la part de la direcció, el guió, la part de la productora. En el fons, nosaltres no vam tenir que posar diners, sí que vam invertir moltes hores, molt esforç, però al final el documental era un 50-50. La forma en com està fet és que cada venda, el 50% se'n va a Fahada, el 50% se'n va a la diferència, una coproducció. Si teniu algun dubte o alguna cosa, m'ho dieu. Quins són la funció i els límits de la marca? Evidentment, com a coproductor i més tractant-se de branded content, ells volien veure el tall final. Veure el tall final, en aquest cas va ser només veure el tall final i només van fer un comentari, però jo crec que els límits també ens hem de marcar molt com a productors i és que ells s'han d'entendre, com a marca, que el que estan fent és branded, no és un anunci de publicitat, no es tracta d'entre productes i serveis i que al final això ha d'entretenir, ha de ser storytelling.
Se'ls ha de recordar i se'ls ha de separar el màxim possible del director, evidentment. En aquest cas era complicat perquè jo estava també dirigint la pel·li, però en aquest cas també és veritat que al tractar-se d'una fundació i no una marca privada també eren molt més flexibles. Però tot i així van haver-hi concessions. Després del primer tall, després que vam fer la primera projecció de prova, van voler afegir una escena on la directora de la fundació tornés a sortir i, a més, donés un missatge una mica més obert, ja que jo acabava la pel·li sense comprometre'm i dient que cadascú faci el que vulgui, jo això no ho veig clar, però aquests són els arguments. I es va afegir aquesta escena. Hola. ¿Se puede? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, muy bien. ¿Y tú? Bien. ¿Qué tal? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va el proyecto? El proyecto bien, el documental bien. Y os entiendo y creo que tenéis razón. Pero también pienso que tenéis la batalla perdida. Ya, pero es que esto no va de batallas, ¿eh? Nosotros solamente queremos mostrar el sufrimiento animal que provocamos. Y la mayoría de veces lo hacemos de forma inconsciente. Ya, pero querréis que el documental sirva para cambiar algo, ¿no? Que la gente viva de forma que se provoque el sufrimiento animal. Sí, claro, pero es que en definitiva está en nuestra mano poder emprender un cambio y cada uno de nosotros podemos decidir si queremos o bien desconectar o bien queremos tomar conciencia de todo lo que está ocurriendo con los animales. Bueno, això va ser l'altra escena en la que surfava i es va fer la concessió aquesta. I després també van demanar posar un cartell al final de la pel·li perquè la gent que volgués fer alguna cosa pogués anar a una web que ells han fet per consells de com deixar de menjar carn, etc. Això estava pactat, si hi ha una versió de televisió i ens la volen treure, no posarem ni l'escena ni això i tal, i ho van entendre. De totes formes, ara us sembla molt institucional i molt marca, perquè ho és just només els moments aquests. Penseu que de 75 minuts només hi ha això tota la pel·li. Què generem? Bé, per mi és important que, a banda del contingut del documental, i evidentment del tràiler, de les fitxes, del pòster, etc., normalment la marca també valora molt tenir tot el contingut extra. Bé sigui branded content de ficció per fer un making of o d'una pel·li per fer material addicional o en aquest cas el documental els hi va donar moltíssim material per a més del documental ells a les seves xarxes socials, posar fragments d'entrevistes o el que sigui. I això també és una forma de retorn del que ells paguen. Empatia, només el teaser, només el Facebook de fa i només durant les 2 primeres setmanes va tenir més de 100.000 visualitzacions, va estar compartit 13.000 vegades, 30.000 likes, etc. La fundació va duplicar els seguidors en un mes a Facebook i en aquell moment tenia Facebook només, això era el 2017. Empatia al mercat. Empatia va passar de ser un documental d'1 hora, finalment quan la vam fer, a un llargmetratge documental, llargmetratge entre cometes, de 75 minuts. Vam aconseguir distribució a Espanya, a cinemes, a través de Begin Again Films. Tot això per la Fundació és un èxit. O sigui, des del punt de vista del mercat vostre, pot semblar molt poquet. Des del punt de vista d'una marca, d'una fundació, clar, és un èxit per una marca amb el poc que ha invertit en un documental que pugui tenir tota aquesta visibilitat. Tenim una agenda de vendes que és Field Sales Internacional i vam aconseguir distribució a França a través de Destiny Films. Això vol dir que es va estrenar a sales a Espanya, es va estrenar a 27 sales, el qual és un error i una barbaritat que no va servir de res perquè la majoria de sales no servia de res, perdíem diners, però a Barcelona i a Madrid sí que va estar 5 setmanes, a Cinemes Petit, aquí a Barcelona va estar al Maldà i va estar a l'Icaria i Elmo, i a Madrid a Fenòmena i a un altre cinema, i també va fer alguna estrena petita a Llatinoamèrica. S'estrena a França, s'havia d'estrenar per la pandèmia, però s'estrena a França al novembre. Aquí sí que es fa una estrena comercial amb actors famosos de França que han doblat la pel·li i tot això, a través de la distribuïdora. Va guanyar el Greenpeace Film Festival, que dintre del sector no és res, però una altra vegada per la marca és important. I va ser també guanyador del millor documental a Kuala Lumpur. I ara, d'aquests anys l'hem pogut vendre als Estats Units, a Stars, a Senyal Colòmbia, a Portugal, i TV3 també el va comprar, però drets d'emissió. I a plataformes aquí ara està Filmin. Clar, tot això, per ells és un cas d'èxit. Al sector diríem, home, fer un documental i no tenir res de finançament i haver-lo prevengut abans és un desastre. Sí, hem d'aprendre d'aquest cas.
però igual d'algú positiu se'ns pot quedar. Quins són els reptes del branded, per mi? Aconseguir la marca, aconseguir el client, evidentment, com sempre, aconseguir un client és difícil i a més és el que aporta el finançament, és un dels reptes. Però també integrar la marca de manera que la televisió, la plataforma, que l'exhibidor, compri la presència del nostre client. És important que quedi compensat i alhora aconseguir que la marca accepti les restriccions de l'exhibidor. Jo, com no tenia una coproducció amb una tele o una plataforma, vaig tenir que fer aquest paper de posar-me en què passarà quan això ho posem al mercat. Però, evidentment, si deixem a la marca sola, tot això s'anirà molt més a per què no es fica en l'entrevista a aquest ministre que ens ha donat hora i hem pogut entrevistar-lo i ens diu aquest missatge, doncs perquè és avorrit, perquè a la gent no li interessa. Tot això jo tenia que fer els dos barrets, però són els reptes. Al final és fer malabars i aconseguir el que dèiem al principi, que sigui atractiu per l'audiència i que sigui també d'interès per la marca. Hi ha dos camins per fer això per mi. Un és tenir un contingut, una pel·li, una sèrie, un documental i buscar una marca. I en aquest cas, ara direm com jo m'aproparia a la marca. I l'altre és d'una marca que coneixem o tinguem accés intentar crear un contingut. Això no ho faria mai, a no ser que la marca realment hagi dit vull fer algun projecte així, vull fer branded content, estic buscant l'oportunitat, perquè si no podem perdre moltíssim. Si adequem un contingut a una marca i després la marca decau, ja sabem que serà un desastre. Com apropar-se a una marca? Ja acabo. Per mi no és intel·ligent, això som amb els preliminars, com les relacions. O sigui, no és intel·ligent a una marca i demanar-li finançament. Els americans ho tenen molt clar i el que diuen és, primer, truca i digues, estic fent un documental, una sèrie o el que sigui d'aquest contingut. Aquest contingut en el que tu, marca, ets expert, m'agradaria saber quina és la vostra postura, quin és el debat que està generant a la societat, estic alineat amb els valors que s'han de transmetre avui en dia, què em puc deixar? Els enganxem una mica pel contingut. Després, quan ja estan involucrats en el projecte d'alguna forma o ens hem reunit o hem tingut comunicació, els diem quines persones creieu que podrien parlar d'això, en el cas d'un documental, evidentment, amb qui podríem parlar per donar aquest missatge, per seguir amb aquest contingut, etc. I una vegada ells estan d'aquesta forma més involucrats, llavors els diu, i vosaltres no podríem formar part? Jo és com ho faria. I una mica això és tot el que jo us puc dir del cas d'empatia, a banda de les preguntes que em vulgueu fer, o si voleu que expliqui alguna cosa més, o que potser m'he deixat alguna cosa. Però com a cas de branded, penso que empatia té la part interessant del metadocumental, que ho feia una mica diferent, la part desastrosa de no haver finançat des del mercat, sinó haver-ho fet al final com a fons propis, però després es va poder posar al mercat. I no sé, espero que hagi servit d'alguna cosa. Moltes gràcies, Ed. Moltes gràcies. Una cosa, per saber-ho, tu abans havies tingut alguna experiència prèvia amb branded content? Jo havia fet el documental de la Fundació La Caixa. Era quasi, fes un documental però finançat per una fundació. Però al final els drets i la propietat de la pel·lícula era d'ells. Perquè la teva formació és d'audiovisual, Sí, jo en realitat vaig estudiar enginyeria, però després em vaig formar com a director, guionista i productor en diferents cursos. Vaig estar a l'Escola de Cinema de Cuba, vaig fer un curs de guionisme als Estats Units, vaig fer temes de direcció també. O sigui, jo el meu background ve més de l'storytelling, no ve de la publicitat. De fet, quan vaig muntar l'agència, jo el que muntava era una productora. El que passa és que vam acabar treballant per marques i pel client final i a poc va anar creixent i vam convertir-nos en agència. Però en el fons el que sempre he fet i m'ha agradat és la part més de storytelling. Aquí és molt important el tenir aquesta vinculació amb una agència, no? Perquè moltes vegades la dificultat que podríem tenir com a productors de continguts és arribar a les marques. Sí, jo penso que, per exemple, si tenim un projecte de... Jo penso en el documental perquè és més fàcil, però en realitat amb una ficció també podria passar. Si el relat de la ficció, si els valors de la pel·li tenen a veure amb una... O sigui, hem de pensar... Jo crec que alguna vegada hem fet projectes que podrien haver acabat tenint almenys una part de branded content tots, perquè
si pensem en qualsevol història, segur que d'alguna forma la podem vincular amb alguna marca, fundació o algú que aquell missatge li pugui interessar o li pugui donar rellevància i que la seva audiència, els seus clients o els seus usuaris aniran a buscar aquell contingut, que d'això es tracta el branded. Llavors, si aniran a buscar aquell contingut, la marca voldrà estar allà amb presència de logo i voldrà estar allà amb el contingut, perquè això és el que vol la marca i és el que els és complicat. Llavors, com a productors, penso que tenim un projecte i busquem, per exemple, si és d'entreteniment de televisió, per què no mercats i és de cuina, per què no els mercats municipals de Barcelona i tal. I no com a product placement, sinó com a branded, com a forma d'integrar els valors del mercat, els valors de comprar i físicament, no sé. Però sí, és un afegit a totes les dificultats que tenim per aixecar un projecte. Però alhora és una forma de finançament molt més ràpida i molt més segura i molt més directa. Pregunta, Sebas, digues. Estàs mute. Vale, a veure, que no us trobava, no trobo la pantalla. Com s'apropa un productor de ficció a una marca i fa destacar que pel coneixement de, què sé jo, de coordinar dispositius enormes i de producció i ser un especialista de ficció, si això és un asset, si ho veuen com algo a posar-te, pues, qué sé yo, como proveedor, subirte en las carpetitas. Vamos a llamar a este. Jo crec que, però parlant de branded o parlant de publicitat? De branded. Bueno, jo diria més publicitat, perquè branded, en teoria, amb una pel·li no fas. O sigui, jo crec que inicia un guió i després si s'afegeix algú, s'afegeix de marques, no? Però no és l'invers, no? En plan, l'iniciador no és la marca, no? Bueno, sí que pot ser-ho. O sigui, al final, jo crec que quan tenim un projecte que pensem que pot encaixar en una marca, s'ha de fer, evidentment, com sempre, un dossier atractiu amb el llenguatge de marca. I aquí hi havia alguna diapo que jo he passat ràpid, però que hi havia el dossier que vam fer, la web i tot això, que això, evidentment, sí, no és un dossier de mercat, sinó és un dossier de publicitat, o digue-li com vulguis, però hi ha un dissenyador gràfic que el posa maco per a una marca que sigui atractiu i posar en valor tot el treball que heu fet d'arribar a audiències anteriorment. Si altres pel·lícules o altres projectes han arribat a audiències, saben que si es pugen al carro de la següent arribaran a audiències. Com entrar com a productor d'entreteniment o de contingut a la part de publicitat d'una marca, això ja ho veig més complicat, a la part de publicitat pura. O sigui, veig més a proposar-se un projecte de branded o que, si volen fer branded, això sí que sabien que poden arribar. Sí que és veritat que, abans li deia a Marta, hi ha una oportunitat del branded pels productors perquè nosaltres millor que ningú sabem explicar històries, fer storytelling i tot això. Igual algun dia com a associació o gremi s'hauria de potenciar això i que sapien les marques que si volen fer branded haurien de venir a nosaltres i no a agències de publicitat. Però això és una altra història. Bueno, és una feina que podria sortir de l'associacionisme, no? Sí, però el gremi de flequers fa un anunci i diu que la coca de Sant Joan la compris a les fleques i no te'n vagis als súpers, però és una mica el mateix. Haurem de fer un anunci, Pac. Sí, això ja hem de donar el punt de volta amb això, jo crec. Perquè aquest sentiment de dir, és que aquí al final passes per agències que t'entorpeixen molt el procés creatiu moltes vegades i no hi ha la relació directa amb el client, no? I llavors, com més intermediaris, a part que encareixen el producte moltíssim. Sí. Sí, però aquí l'oportunitat, clar, en el cas d'Empatia, el que fa mai havia fet un anunci, no tenia ja una agència amb la que treballava això. Quan vas a una marca com Estrella d'Am o el que sigui, evidentment ells treballen amb agències i qualsevol cosa que vagin. Si no és agència de publicitat, almenys tenen agències de comunicació. Però jo crec que sempre hi ha vies, si el projecte és prou fort, per exemple, si ara es fa una història sobre una ficció, sobre una persona que arriba a Galícia, a Galícia potser no, però
o aquí a netejar un desastre natural al mar, no sé què, doncs està molt alineat amb el que està fent ara Estrella Damm. Llavors tindria sentit. De fet, Estrella Damm va fer un projecte, em sembla que es deia Menú Degustació, això, crec que és un exemple de branded, i era una pel·li de gastronomia i tot, i Estrella estava molt ficada a la pel·li, però com a branded, o sigui, com a part del pla de... En Roger Gual, no? Una pel·lícula... Matamoros. Produïda pel David Matamoros, sí. Havia demanat la paraula al Jordi, que ha aixecat la maneta. No, era que... Ara, em sentiu? Sí. No, per exemple, és que la majoria de marques publicitàries estan lligades, com tu saps, a la publicitat i a les agències de publicitat. Jo al meu temps vaig començar amb publicitat i no hi havia manera de... Tenies la sort perquè coneixies amb un, coneixies amb l'altre i després a través de l'altre et feia tu fer, diguéssim, el client et demanava a través de l'agència, ells feien els seus spots i tu feies l'anunci. Però és que és molt difícil que nosaltres com a productors arribem directament a les marques, perquè les marques ja de sempre van a les agències. I les agències, la majoria, ja tenen les seves productores lligades. Però les marques ara ja no tenen una agència fixa com abans. O sigui, cada cop hi ha menys agències que tinguin un fi de marca. O sigui, agències que realment... Ara estan... Com que hi ha més continguts, també hi ha molts... Potser tenen una agència per fer publicitat de tele, després treballen directament amb una productora creativa per fer continguts online i després, a més, tenen un departament de patrocinis o estan oberts si parlem de grans marques. Jo crec que sí que hi ha oportunitats d'arribar. O sigui, fàcil no és, però és que tampoc és fàcil trobar cap invenció, però sí que crec... Perquè, com que deies tu, per exemple, Estrella sí que té la seva agència de publicitat allà mateix. Jo he anat a parlar amb Estrella i l'únic que et donen, no et donen ni un duro. L'únic que et donen és cerveses i així. Però per donar-te calés és molt difícil que et donin calés una marca d'aquestes grans en una pel·lícula. Perquè a no ser que sigui una història de product placement, que es vegi ben bé el product placement a dins de la pel·lícula. Però, esclar, implicar un product placement en una pel·lícula és difícil. Perquè es miren el contingut, es miren de tot, saps? S'ho miren tot. I et condicionen molt. Digues, Marta. És que jo et volia fer una pregunta. És a dir, com arriba tu a l'encàrrec de Fada? És a dir, t'arriba a través d'una coneixença o com entres en el projecte? De fet, estava fent el documental, l'estava començant a fer amb una altra productora. I llavors, ells havien fet un encàrrec. Ells volien fer un documental, ells, i l'havien encarregat a una productora, que em sembla que no era ni catalana. I no estaven contents perquè havien marcat uns timings que no s'estaven complint, no els agradava el que estaven fent i tot això. I van venir a mi perquè jo havia treballat amb ells, havia participat en un projecte d'una campanya de captació de fons, però gratuïtament, o sigui com vam participar des de la productora, i em van venir a demanar consell. I em van dir com ho veus i tal, i vaig dir, bueno, això crec que és molt institucional, crec que podríeu fer una cosa molt més documental de debò i que podríeu fer una història o el que sigui. I llavors, a mesura que ells estaven menys contents, es van desfer dels altres i em van dir, bueno, doncs fes-ho tu. Del fes-ho tu a l'encàrrec, anem a coproduir i fer una història del mercat, va ser això que us vaig explicar de dir, escolteu, fem-ho bé, anem a... Jo vaig tenir la sort que en aquell moment TV3 m'havia fet una precompra del documental que estava engegant de When a Dream, del somni americà i tal. I jo també estava en aquell documental a la pel·li. Llavors, va ser relativament... Ells van veure també l'oportunitat de, bueno, si TV3 t'ha comprat a tu com a personatge en una pel·li i tal, doncs, bueno, segurament és que funciona al mercat o que pot funcionar i que també podem tenir oportunitats amb aquesta. I va ser així, i els vaig, convèncer per ficar-la en el mercat. Al final no va ser així, perquè al final va quedar com una coproducció entre nosaltres, però la idea del ganxo, que crec que és el que nosaltres podem aportar, és dir, escolta, aquest contingut que tu tens, Estrella Damm, aquest contingut que tu li vols encarregar a aquesta persona i ja està, no ho facis així. Fem un contingut de mercat, d'indústria, de sector, fem un contingut, una pel·li de debò, on tu formis part d'aquest pla de finançament, perquè llavors
nosaltres el podem distribuir i arribar a més lloc, no tindrà el filtre aquest de ui, això és un anunci, ui, aquí hi ha una marca. I per mi aquest és l'enfocament. Ara, fàcil no és, clar, és que no hi ha res fàcil per a un productor. Estem cada dia més fotuts. Però tu confirmes la meva teoria, que és que tornen a tu perquè ets algú amb el que han treballat i els has generat confiança, d'acord? És a dir, aquí a l'associació moltes vegades arriben propostes que jo intento canalitzar, siguin propostes de negoci o no, doncs perquè nosaltres som professionals del sector, perquè detecto que hi ha una fundació petita o no tan petita o algú que pugui fer, al final s'acaba adreçant a altres productores o gent que no tenen tant coneixement de si són o no són professionals. I aleshores en l'esperit de PAC està el de poder prescriure i dir, és que la gent que forma part d'aquestes associacions són professionals i et poden fer aquest treball. Altra cosa és que no et convingui el pressupost o el que sigui, però fer aquest embut és una de les meves tasques i ho intento, però no s'adrecen a les associacions de professionals. Em refereixo a propostes petites, no un tema així. Per això et preguntava com s'havien adreçat, perquè al final sempre s'acaben cadenant per un coneixement o alguna cosa. Aquí va ser referència, però jo crec que sempre tot funciona. Vull dir, al final no treballaràs amb algú que no coneixes o, si no el coneixes, has de posar al projecte noms que siguin molt coneguts, bé siguin tècnics o artístics, però si tu no ets prou referència, has de posar noms que siguin garantia d'èxit o que ho hagin sigut. Per sort o per desgràcia, però és així. Això és el que deia. Què, ningú més té preguntes? Quan veu invertir per sortir amb Begin Again? 25.000? No. A Begin Again ens va distribuir, ens van enviar moltes distribuïdores i va ser l'única que ens va dir que sí i ells volien anar a cinema. I res, vam pagar les còpies, però poquíssim, perquè vam fer a Pianelles, ara no me'n recordo, però vam invertir poquet, molt poquet. El que passa és que la seva estratègia de distribució, jo crec que vam anar massa cinemes alhora i no vam fer res de promo nosaltres, en realitat. Jo crec que ells van confiar en que Fada arribava molt més als seus... O sigui, que tenia subscriptors i seguidors i prescriptors molt més potents i nosaltres vam confiar que ells farien promoció de la pel·li. I va ser una mica... Sí. Si tu vas a la fundació i els dius, escolta, tu em dones 12.000 euros o 10.000 euros i tens un theatrical, això funciona? Perdona? Si tu t'apropes a la fundació i els dius, a part del que has posat, si em poses 10.000, 12.000 euros més, tens una estrena en cinema a Espanya, diguéssim. Això és un valor, imagino que sí. Te'ls donarien? És el que va passar una mica, que això era un documental per tele i al anar als cinemes vam tenir que invertir una miqueta més i ho vam posar, i em sembla que era justament això, uns 9.000 i pico, de més, una cosa així, per fer DCPs i per fer els màsters per cinema i fer tot això. O sigui que el valor està aconseguit per ells. Si et donen 12.000 extras per fer l'estrena a cines, en certa forma se senten el valor d'aquesta inversió està cobert, diguéssim. Sí, i a més és una fundació petita, però o sigui, el que us deia a la presentació és que això és per ells, per nosaltres ho veiem com humà, però per ells és un èxit rotund, perquè ha arribat la marca Fada a Estats Units, a Portugal, a Llatinoamèrica, a França, a estrenar de cinemes, a tot això. Ara, que després hi hagi retorn, no n'hi ha, ni per ells. O sigui, que després, retorn de marca sí. Ara, si pensem en retorn per estar al cinema, ara tenen més... Ells viuen de donacions, no? Ara hi ha més gent que està padrinant gossos o està més gent que tal. No sé si ho han fet aquest estudi, no sé si han quantificat el retorn, això no ho tinc clar. I per mi igual, o sigui, jo en aquest cas, us confesso, per mi era un retorn més de marca, d'imatge, d'aconseguir posar un producte al mercat, que no financerament. Financerament
O sigui, jo no vaig posar diners, però si quantifico les hores que vaig posar encara no he tingut encara no l'he cobert. Escolta, doncs se m'acut una cosa, Disculpeu l'agosarament, però i si fiquem a l'Antonio Lama en Patrocíname a patrocinar 6 o 7 curts de la PAC y cortos documentales que sean fáciles de financiar, que en vez de poner 25.000 la fundació fiqui 5.000 per curt i es fa un llargmetratge de 7 curtmetratges por realizadores o productoras o juniors de la PAC y el Antonio Lama ahí vendiendo patrocinios, Això ho la PAC hauria... teniendo... Y como PAC los distribuimos en cine y en films. Antonio, t'han Por llamat. 12.000 más y hacemos unos largos y después son micropiezas que vete tú a saber, se pueden poner en... Se podría ofrecer un pack, ¿no? ¿A qué? Un pack, ¿no? De Un pack. 7 cortos, un largometraje. Un pack, pack o sea, equivaliendo a un cortometraje. Buena idea. Y vamos a por 7 fundaciones con 7 discursos. S'ha generat trabajo, aquí. Passa, jo no sé, pel que ha explicat l'Ed i la mica d'experiència que tinc jo d'haver intentat coses amb marques, crec que són vestits molt a mida que s'han de fer. Has de trobar ben bé l'encaix perfecte de contingut. I, per exemple, si la marca, en aquest cas, és una fundació, és diferent que si és una empresa privada. Sí, això sí. També busca un retorn econòmic segur més clar que la fundació, que potser serà més el tenir futurs donants o prescriptors, el que sigui. Això sí, a més es baralla perquè... I també de com ho contemples tu a nivell de... És a dir, ell ho ha explicat bé, no? També és molt diferent si és la marca que et ve tu o ets tu amb un contingut que vols incorporar-hi la marca, no? Perquè t'hi encaixa i et pot donar un plus, sobretot a nivell de finançament. És molt diferent. Vale, doncs fem un llistat de 25 temes, 25 temàtiques. O mira, 17 punts del programa 2030 de les Nacions Unides i que escullin. Hacemos 7 de los 17 puntos como PAC del programa 2030. Así no hi ha baralles de, hòstia, és que mi marca... No, estáis unificados con los puntos de las Nacions Unides. Però també, si pensem en projectes que ja tingueu ara, projectes que esteu fent, sigui una pel·lícula o un documental, i penseu en la història que esteu explicant i el missatge que hi ha darrere, els valors, estic segur que hi ha alguna marca que pot encaixar bé com a branded content de tots els projectes. Segur. Sí. Jo ho dic bàsicament perquè tenim l'expertise per posar-ho en cinemes. I si això marca la diferència... Sí, bueno, en cinemes hi ha plataformes, en televisions i tal. Por eso. Clar. Festivales. Clar, però és que jo ahí lo dejo. I això és el que no et pot fer una agència de publicitat. O sigui, per això dic que nosaltres, en el fons, tot i que és veritat que tenim el problema d'arribar a la marca, tenim l'avantatge, el benefici de que el que volen és el que fem nosaltres. El que heu fet vosaltres amb tots els projectes anteriors és el que la marca està buscant. Després l'agència està al mig i se'ls emporta a dinar i estic d'acord amb el que diu el Jordi, i és complicat i tal. Ara, el que busquen és, al final, estar a televisió, a plataformes i a cinemes. És això, perquè encara això et dona un prestigi, un missatge a una audiència que de l'altra forma ja ho tenen. L'altre ja ho tenen, paguen mitjans de milions d'euros per estar a la tele amb un anunci. Vale, ara et faré jo la pregunta, Ed. I com arribem aquí? És a dir, com els productors que estan aquí reunits poden arribar a ensenyar o a mostrar aquest potencial que tenen vers de les empreses de publicitat, és a dir... L'Antonio té una base de dades de... És el que es dedica, a connectar patrocinadors amb creadors de contingut. Pues que ens ho digui l'Antonio. Bueno, según lo que comentaba Sebas, lo que podíamos montar es en Patrocíname un perfil de pack o bien presentando ya los proyectos en cuestión o proponiendo a las marcas hacerles una campaña, es decir, un proyecto audiovisual en función de o bien de
el objetivo de desarrollo sostenible de la ONU que deseen o en función a sus valores concretos X. Bueno, se podría montar un perfil PAC dentro de Patrocíname para captar a las marcas que podrían estar interesadas o en una estrategia o en otra, decidir nosotros, o bien presentar proyectos concretos o bien proponer a las marcas producirles un proyecto en función de los contenidos que quieran desarrollar. Yo creo que es lo que contaba en la presentación, anar de marca a contingut és una pèrdua de temps, per mi, Sí, igual me equivoco, pero creo que ir de la marca y decirle nosotros podemos hacer algo, dirán, vale, pero yo creo que a la marca hay que irle al revés, con un contenido. Y con un contenido que no sea solo para esa marca, o sea, un contenido que queramos hacer. O sea, no es el que tengas ya la marca, que es lo que me pasó a mí, pero si no es... Y ahora con el documental sobre el feminismo, estamos llegando a fundaciones feministas, estamos yendo a fundaciones feministas, pero con un dossier que, o sea, el contenido lo tengo, va a ser ese. Entonces, dentro de ese contenido, ¿qué marcas, qué fundaciones encajan? Pues ahí es coger el teléfono y enviaros un mail, ¿no? Claro, eso es lo mejor. Pero bueno, que lo que sí, por otro lado, hacer un poco de lobby dentro de la industria y decir, oye, branded content, no hay mejor sitio para mejores expertos que nosotros, eso sí que lo veo, porque al final es puro storytelling y es puro entretenimiento o cultura. Jo us ho dic perquè a mi també de tant en tant m'arriben, no? A l'Ajuntament de Pillapús, no sé, que busca algú per fer tal. Jo els dic, bueno, passeu-me la proposta o l'aplica i jo la canalitzo, perquè clar, al final estic arribant a 30 i pico professionals que sou vosaltres, que podeu mirar el mail i no us interessa, com igual sí que us interessa. És a dir, per crear lobby també està bé tenir... És a dir, tu quan vols un dentista te'n vas al col·legi de dentistes o l'associació, és a dir, posar com a referent de dir, escolta, és que quan jo vaig anar allà tinc tants professionals, no? És una mica la tasca que jo porto temps intentant, però costa bastant. Perquè penso que és el que diu l'Ed, no anar a la marca, sinó tenir el contingut. Però jo sí que detecto que moltes vegades la gent està com desorientada, no? És qui et prescriu una productora? Si tu ets un ajuntament i no tens cap productora de referència o ets una, jo què sé, qualsevol institució que tingui que fer un vídeo, perquè estem en el moment de més audiovisuals i en aquests moments qualsevol vol fer un vídeo institucional o el que sigui, no? Havies dit també alguna cosa al principi, em sembla, de la Fundació La Caixa, m'ha semblat que explicaries alguna cosa després. No, que vam fer el documental aquest que vam finançar ells, però el tema és que, evidentment, les marques estan acostumades a tractar amb agències, tenen por de com, sobretot marques privades i de consum, de com ho veig con un productor de tal si la meva agència sap com tractar la meva marca, sap com tractar el meu producte, tal. Però és que el branded se'n va una mica d'això. Això per product placement, patrocinis i tot, sí, per branded jo crec que és una altra història. Aquí el que hem de posar en valor és que som nosaltres els que estem a sobre del desenvolupament d'un projecte. Contractem guionistes o fem correccions sobre un guió o adaptem projectes per explicar històries, etc. I al final, sobretot, les vies de distribució. Jo encara no conec cap agència de publicitat que estigui... Bueno, sí, segur que hi ha alguna plataformes, però que arribi a posar un projecte dintre de tot el circuit del mercat, no ho sé. En fi, no ho sé. El Norbert, què ens has posat aquí? Al xat. El xuletón. El del xuletón, sí. Que està de puta mare. Bueno. En fi. Sí, així va el país, amb aquests xuletons. Bueno, jo t'haig d'agrair, perquè sé els nervis que has passat abans de la presentació, però que està molt bé. Les insercions dels vídeos ha estat prou didàctic i, a més, perquè al pobre Eli vaig canviar el pas perquè avui havia d'estar el David Ciurana, que ha tingut un imprevist i no podia estar avui, que anirà el divendres que ve. I per tant, t'ho agraeixo molt, perquè sé que aquestes presses d'última hora sempre són males conselleres, no? Però bueno. Jo
els que no, que m'imagino que sou tots, que no heu vist Empatia i vulgueu, li enviaré a la Marta un link perquè el pugueu veure a Vimeo privat o alguna cosa així, per si voleu veure, perquè clar, la gràcia de tot això és veure que realment com està integrada la marca a la història i com encara aguanta una miqueta la història, tot i que és un documental demanat i cofinançat per una marca. Perfecte. Suposo que també tota la presentació també ens la podràs compartir, no? Sí. Molt bé. Sí, tindrem això i el link de la gravació. Ui. És que tinc aquí una mica de soroll. Bueno, pues si no teniu... Antonio, ¿ibas a decir algo? No. Ah, vale. Pues si no teniu res més i voleu que acabem aquí la sessió, pues us convido a que la setmana que ve vingueu i us apunteu a la del David Ciurana sobre Formentera Lady, que parlarem sobre coproducció amb Catalunya, Balears i València, com muntar un llargmetratge amb finançament de 3 comunitats. I la següent serà amb la Sílvia Bueso, que és una persona que, com se diu això, que t'ajuda a desenvolupar el teu speech davant d'un sponsor o d'algú amb el que vulguis captar fons, no? Per tant, siguin fons privats com un sponsor. És una persona especialitzada en això i, per tant, crec que serà una formació que us podrà interessar força. I res més. Molt bé. Així que us convido que els 2 següents divendres a les 12:30 us apunteu a les formacions. D'acord? D'acord. I el vermut per quan? Doncs quan tinguem presencialitat, perquè ja veus que anem de mal en pitjor. Vull dir, tothom vol fer un vermut, però això... Un brand. Jo crec que anem una mica tard, perquè no sé jo al setembre com estarem per fer-ho. Quin desastre, tu. Bueno, doncs molt bé. Doncs ens veiem la setmana que ve. Molt bé, bon dia. Moltes gràcies a tots. Ha estat molt interessant. Gràcies. Gràcies a tots. Bon cap de setmana. Marta, chao. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.